Ah, molt bona tarda, un nou servei vetllarà per garantir el subministrament dels serveis bàsics d'aigua, llum i gas de les famílies més vulnerables. L'Oficina Municipal d'Atenció a la Pobresa Energètica i Promoció de l'Eficiència Energètica atendrà aquelles persones que es vegin afectades per talls, les assessorarà sobre les seves opcions i les acompanyarà en el procés. A l'hora actuarà per preveure aquestes situacions. Ho farà mitjançant l'anàlisi de cada cas. Us donem més detalls d'aquí uns moments, abans altres temes en forma de titulars. La Marató de Donants de Sang 2.0 acaba amb 514 aportacions a Terrassa, 106 més que l'any passat. En aquesta tercera edició, els receptors s'han convertit en ambaixadors a la campanya i l'han dinamitzat a les xarxes. Carles Castillejo guanya la 17a mitja marató Terrassa tota i vet el rècord de la prova amb un temps d’una hora 3 minuts i 30 segons. Hasna s'ha imposat a la prova femenina. Els minyons revaliden Cesc Poc com a president a l'espera de triar cap de colla en els propers dies. Els castellers també han renovat Carles Bistuer com a president i Xavier Nou Viles com a cap de colla. L'Ajuntament posa en marxa l'Oficina Municipal d'Atenció a la Pobresa Energètica i Promoció de l'Eficiència Energètica. Des del nou espai ubicat a habitatge, s'agilitaran els tràmits per canvi de potència i tarifa, així com per la revisió de les condicions. També s'avaluaran possibles moratòries i fórmules de pagament en terminis i condonació del deute acumulat. L'objectiu és vetllar pels ciutadans que poden patir talls de subministrament. Un nou servei vetllarà per garantir el subministrament dels serveis bàsics d'aigua, llum i gas de les famílies més vulnerables. L'Oficina Municipal d'Atenció a la Pobresa Energètica i Promoció de l'Eficiència Energètica atendrà aquelles persones que es vegin afectades per talls, les assessorarà sobre les seves opcions i les acompanyarà en el procés. Alhora actuarà per preveure aquestes situacions, promovent un ús més eficient d'aquests recursos a les llars per evitar consums excessius. Ho farà mitjançant l'anàlisi de cada cas, visites de control i seguiment dels resultats. La mesura vol donar compliment a la Llei 24/2015 de mesures urgents, aprovada pel Parlament de Catalunya el 29 de juliol, per afrontar l'emergència en l'àmbit de l'habitatge i la pobresa energètica. La normativa obliga les administracions a garantir l'accés a aquests subministraments i a donar ajuts a les persones en situacions econòmicament vulnerables. A més, els dona capacitat sancionadora. És aconseguir una major implicació i una major responsabilitat social corporativa de les companyies. Els subministraments, està clar que són un dret, això ningú dubta, i la nostra funció com a Ajuntament, com a administració local, és vetllar per aquests drets, pel bé comú i pel benestar de les persones, especialment per aquelles persones que en aquests moments estan en situacions vulnerables. Però des del govern municipal creiem que hem d'ajudar-les prenent mesures que vagin molt més enllà del pur assistencialisme, mesures que realment empoderin a la gent, que els donin recursos perquè puguin millorar pel seu propi peu la seva qualitat de vida. Des de la nova oficina s'agilitzaran els tràmits per canvi de potència i tarifa, així com per la revisió de les condicions. S'avaluaran possibles moratòries que permetin a les llars de més de 20 anys fer reparacions i actualitzacions s'estudiaran fórmules de pagament a termini i de condonació del deute acumulat. També es treballarà perquè l'administració tingui coneixement prèvi abans de procedir als talls de subministrament. A Terrassa, 1.400 famílies van sol·licitar ajuts per al pagament dels serveis bàsics el 2014 per un import de 264.500 euros. L'any passat van ser 1.370 les famílies afectades i l'import va augmentar fins als 273.000 euros. La tercera marató de donants de sang ha acabat amb 514 portacions a Terrassa. Són 106 més que l'any passat. A tot Catalunya, el nombre de donacions també ha crescut, arribant a la xifra de 9.520. En aquesta edició, els receptors s'han convertit en ambaixadors de la campanya i l'han dinamitzat a través de les xarxes. La tercera marató de donants de sang 2.0 ha aconseguit a Terrassa 514 aportacions, 106 més que l'any passat. A tot Catalunya, 9.520, 767 més que el 2015. La campanya volia aconseguir més de 7.000 donacions extra per remuntar les reserves després de les festes de Nadal. Al moment en què els estocs són més baixos, l'objectiu s'ha assolit amb escreix. Aquesta edició ha posat l'accent en els receptors de sang. S'han convertit en ambaixadors de la campanya i han dinamitzat l'esdeveniment a través de les xarxes socials. El passat divendres, últim dia de la marató, Agueda Martínez, trasplantada de medula i Ramon Tubau, malalt de cans, van passar per les instal·lacions del Banc de Sang i Teixits de Mutua Terrassa per agrair als donants el seu gest altruista i solidari. Que gràcies a aquests donants que són tan altruistes, que dediquen mitja horeta per venir aquí a treure sang, pues molta gent estem viva. Que donin sang, que donar sang és donar vida. Perquè donar sang és donar vida a una persona que que necessiti sang pues, amb una certa seguretat o, o amb una certa esporalitat que s'atreveixin. Martínez va fer galetes amb un cor bategant i el símbol del banc de sang per agrair amb un detall dolç la participació en la marató. Talls de trànsit avui dilluns al carrer Bartomeu Amat, que uneix l'Avinguda de Batmercet i el Passeig 22 de Juliol, passant pel Mercat del Triomf. S'està resfaltant i aquests treballs no acabaran fins divendres. Les línies d'autobús LLH a l'Hospital i LL7 també es veuen afectades. Aquest dilluns s'ha tallat el trànsit al carrer Bartomeu Amat, que uneix l'Avinguda de Bat Mercet i el passeig 22 de juliol, passant pel Mercat del Triomf. Els motius són unes obres de reasfaltat que duraran fins divendres. A més d'afectar els vehicles privats, el tall també obligarà a desviar els itineraris d'algunes línies d'autobús. Són la LH, la que va a l'Hospital i la L7. Les parades d'aquestes dues línies es traslladaran fins que acabin les obres a la carretera de Rallinàs. Els veïns i els comerciants de la zona ja han estat avisats d'aquests canvis. Els treballs d'asfaltat també es faran a l'Avinguda de Barcelona de dimarts a divendres, fet que afectarà un tram del carril en sentit nord, el més proper a la dona treballadora, sense tallar del tot la via al trànsit. Un altre treball d'asfaltat ha tingut lloc a la Rasa aquest diumenge. Tot plegat forma part d'un paquet d'actuacions per millorar l'estat del ferm que porta a terme l'àrea de territori i sostenibilitat de l'Ajuntament i que s'ha programat a una dotzena de carrers. La inversió total és de 406.000 euros. Segueix la investigació sobre el tiroteig de principis de gener al barri de Roc Blanc, que va acabar amb dues persones mortes. Segons publica aquest dilluns el diari El País, els Mossos d'Esquadra han sabut que una de les dues víctimes és Gela Garishvili, lloc tinent, guardaespatlles i sicari del capo de la màfia, Georgiana a Europa. Garishvili va estar implicat en l'operació Java, la més important sobre la màfia georgiana. En el moment de ser abatut, aquest sicari estava en llibertat a l'espera de judici, acusat d'associació il·lícita, planqueig de capital i intent d'assassinat. La Fiscalia demanava per a ell 17 anys de presó. Sobre el tiroteig de la Roc Blanc, el més probable, segons la policia, és que es tracti d'una lluita de poders entre clans. Canviant de tema, es presenta a Terrassa el documental «Una xarxa per organitzar la solidaritat». Terrassa és una de les ciutats protagonistes d'aquest treball, basat en experiències ciutadanes que expliquen les dificultats de la crisi econòmica i com a través de la xarxa han tingut una nova oportunitat. Fa ja quasi tres anys que es va començar així la xarxa de solidaritat popular, una entitat sorgida de la necessitat de moltes persones abocades a l'emergència social. Aquest dissabte, després d'un any de recopilació documental de tots els projectes que s'han dut a terme les diverses xarxes de solidaritat popular repartides per l'Estat espanyol, la Biblioteca Central de Terrassa ha acollit la presentació d'un documental que mostra el treball dut a terme per totes aquelles persones que l'integren. Lo que intenta és reflejar el de tots els protagonistes, que entendem que són els protagonistes de les xarxes de solidaritat popular que son las personas que luchan día a día contra la miseria, contra la pobreza y contra un esta crisis o esta estafa. ¿no? Por lo tanto... Sota el títol Una xarxa per organitzar la solidaritat, Terrassa és una de les ciutats protagonistes del documental, basat en experiències ciutadanes que expliquen de primera mà les dificultats de la crisi econòmica i com a través de la xarxa han tingut una nova oportunitat per reconduir les seves vides. El projecte en si sí de la xarxa és eh, hoy por ti, mañana por mi, hacer, o sea, mutuamente, no, no caridad, sino que la gente se ayude mutuamente, vale, y entonces eh, eh, fue eso el, la proporción de decir eh, se nos están quitando los servicios, o sea el bienestar social y hay que hacer, actuar y qué manera de que la gente eh, se autoorganice. Mitjançant el micromassanatge, el documental s'ha rodat a Terrassa, València, Madrid i Saragossa, entre d'altres. Un cop finalitzada la projecció, s'ha obert un debat per establir un punt de trobada entre els sindicats i els moviments socials, amb la presència d'Enrique Rodríguez, de Comissions Obreres, i de Josep Sant Cristòfol, d'UGT. Carles Castillejo ha guanyat la 17a mitja marató de Terrassa i bat el rècord de la prova. El corredor del Club Adidas ha batut en 25 segons el rècord de la mitja en possessió de Nacho Cáceres des del 2011. El seu temps ha estat d'una hora 3 minuts i 30 segons. Hasna Bahun s'ha imposat a la prova femenina. Carles Castillejo ha guanyat la 17a mitja marató de Terrassa, celebrada aquest diumenge. El corredor del Club Adidas, a més, ha batut en 25 segons el rècord de la prova en possessió de Nacho Cáceres des del 2011. El seu temps ha estat d'una hora, 3 minuts i 30 segons. Més de 2.300 corredors s'han inscrit a la cursa de 21 quilòmetres en una edició amb un alt nivell de primeres espases en aquest esport. Càceres i just Sociats, habituals a la mitja no han pres la sortida i això ha deixat les opcions al podi en un grup molt reduït d'atletes. Des del primer quilòmetre, Castillejo ha activat del grup de favorits, seguit del seu company del club, el salamentí Rafa Iglesias i el guanyador de la passada edició, Abdelrahim Aljafari. Jafari. Per darrere s'han situat Mohamed Ben Barca i Dris Lacuaja. El barceloní, però, ha deixat clares les seves intencions en el quilòmetre 3. Un canvi de ritme a l'alçada del barri del Cementiri Vell ha descartat els seus perseguidors i a partir de llavors la cursa ha estat un monòleg. Castillejo ha mantingut el ritme i ha anat eixamplant les diferències amb Iglesias i el Jafari en els trams més durs de la prova, com l'exigent avinguda del Vallès i la carretera de Mata de Pena. Castillejo ha anat dosificant les seves forces, però sempre coneixedor que anava en un temps rècord ha hagut de patir en els darrers dos quilòmetres, quan l'esforç realitzat ha començat a fer efecte, però al final ha aconseguit el seu gran objectiu que s'havia proposat. Tota una declaració d'intencions de cara a la Marató de Sevilla, on buscarà la classificació per als Jocs Olímpics. Si sí, volia fer el rècord, havia de córrer sol, havia de córrer fort tota l'estona. Terrassa és un circuit molt, molt punyetero, perquè no es pot córrer a cap lloc, o sigui, has de conèixer molt bé el circuit, saber on has d'apretar, on has de regular, i bueno, uh, crec que ho he fet bé i, i m'ha sortit bé la jugada la meva dona va donar llum ahir a la tarda llavors vulguis que no, doncs tota la tensió del, del par, el dormir poc sí, sí, ahir a la tarda, sí uh, aquest matí, bueno m'he anat, anat a dormir a casa unes horetes he tornat a l'hospital aquest matí per veure com estaven llavors al final, doncs bueno, tot això trasbalsa una mica, però bueno uh, jo crec que tot això quan donen el tret de sortida són excuses ja es queden a part, i al final doncs a córrer Iglesia Segona ha passat a 3 minuts i 39 segons del guanyador. El Jafari ha completat el podi a 23 segons del salamantí. En categoria femenina, victòria també incontestable de Hasna que tornava a la mitja de Terrassa després de 5 anys. La corredora del Futbol Club Barcelona ha fet un bon temps, 1 hora, 19 minuts i 57 segons, però lluny del record de la prova. En nada, pues del principio salí marcando el ritmo con la guafa, pero tranquila para ver cómo estoy. En el kilómetro 11 ya me empieza el dolor de la rodilla, intenté bajar el ritmo, me obligó la rodilla, pero luego ahí cambiando, pero hay subidas y bajadas, horrible, horrible, pero estoy contenta. Wafa Hamani ha acabat segona a 3 minuts de Bajo en Cabiñas tercera. L'organització ha valorat positivament aquesta edició i es planteja nous reptes per al futur quantitativament, diríem que nosaltres, tot el que sigui apropar-nos a 5.000 persones seria, seria correcte. Però jo tampoc vull morir d'èxit. Vull dir, anem mica a mica, pas a pas, més de 3.000 corredors és excel·lent el, el, el nombre i aleshores tenim un cartell com hem tingut avui, doncs eh, encara millor. Quan vam presentar l'himne de, de la cursa, van dir, hòstia, i l'any que ve què fareu? Doncs l'any que ja tenim coses per l'any que ve i pel següent. Un cop acabada la cursa, els corredors més fatigats han tingut servei de massatge a les cames, però tots han recuperat forces amb la tradicional buti ferrada. Diferents grups de cultura popular han acabat amenitzant la jornada. Pel que fa a l'onzena cursa Sant i Centelles, més de 1.000 corredors han participat a la prova de 5 quilòmetres. Rubén Castro, de Sant Boi, i la jove terrasenca Beatriu Bosch han pujat a la primera posició del podi d'una cursa que any rere any agafa un caire cada cop més popular. L'onzena edició de la cursa Sant i Centelles ha tornat a ser una mostra més del punt àlgid pel que està passant l'atletisme popular. Més de mil corredors han participat en la cursa de 5 quilòmetres que ha transcorregut pel passeig 22 de juliol. Rubén Castro, de Sant Boi, ha estat el primer en creuar la línia de meta amb un temps de 15 minuts i 4 segons, un temps que supera en només 10 segons la fita aconseguida en l'edició anterior. La diferència amb l'any passat és que aquest any sí que s'havia el circuit, més o menys he controlat una mica la, la distància i bueno, la veritat és que bé, durant el recorregut m'he trobat bastant bé. Ja falta de 500 metres i he intentat atacar i m'he anat. L'Axcent Harville del California Sports i Daniel Rivero de la Unió Atlètica Barberà han completat el podi amb un temps força ajustat al primer. En categoria femenina, la guanyadora ha estat la jove atleta Beatriu Bosch, que amb només 12 anys ha aturat el cronòmetre als 19 minuts i 43 segons. Jo no m'esperava farava cada primera perquè hi havia moltes noies grans, però quan he anat començant i tot el món em deia va, que vas la primera, no sé què, doncs m'he anat motivant i després m'ha entrat un moment, un flato aquí baixant, un flato molt gran, i he respirat una mica així més lenta, he anat una mica més lenta, i quan se m'ha passat he anat molt més ràpida i he començat anar a anar sprint, i després doncs, ja estava quasi a la meta i ja he donat l'últim sprint final. Només 8 segons més tard ha arribat la veterana Manuela Martínez del club atlètic Manresa, mentre que Anna Oliver del club barceloní 3 to win s'ha classificat tercera. Una novetat d'aquesta edició ha estat la classificació per barris. El centre ha estat el primer classificat de la ciutat, seguit de l'antic poble de Sant Pere i de Sant Pere Nord. I en futbol, el Terrassa millora la imatge, però només pot empatar amb el Manlleu. Víctor Merchan ha avançat als de José Luis Duque als 4 minuts, però Manel Sala ha equilibrat el partit amb un gran gol. Els agarents estan a 9 punts del play-off abans de visitar el diumenge la Unió Esportiva Rubí. El Terrassa Futbol Club ha millorat la imatge de fa una setmana, però no ha passat de l'empat a 1 amb el Manlleu en l'estrena de José Luis Duque a la banqueta agarenca. El punt trenca una dinàmica negativa de tres derrotes consecutives, però el play-off cada cop està més lluny, ara a nou punts. Dos dels nous fitxatges, el porter Carlos Morales i el defensa Borges, han debutat com a titulars. El partit no podia començar millor per als interessos del Terrassa, que en el minut 4 s'ha avançat en el marcador. Una excepcional assistència de taló d'Òscar Hernando l'ha aprofitat Víctor Merchant per superar Aroca. La resposta del Manlleu, però, no s'ha fet esperar i també ha estat un gran gol. Manel Sala ha rematat de voleia una centrada mil·limètrica de Bufill. Fins al descans, els de Duque han disposat d'ocasions per posar-se de nou per davant, però els ha faltat definir en l'última passada i en la rematada. A la segona meitat, les oportunitats de gol han estat comptades. Per a Duque, aquest és el camí a seguir. El que s'ha vist avui és el que hi ha de fer. El que no corra, el que no luche, lo tiene mal. Entonces, hoy el equipo Ha dado la cara, ha estado ahí, ha luchado, ha peleado, no ha dado prácticamente ningún balón por perdido. Esa es la línea. Si queremos continuar haciendo partidos así, intentar competir al máximo, o hacemos ese trabajo o malamente. Si jugamos así, la gente viene contenta al campo, viene animosa. Evidentemente, lo que queremos todos es que el equipo gane. ¿vale? Pero para ganar hay que trabajar. Y si trabajamos así, tendremos más opciones de ganar que no como el otro día. El Terrassa visita diumenge un rubí que busca allunyar-se de les places de descens. Sara Gascón i Miguel Luque han brillat amb llum pròpia al campionat d'hivern celebrat al Club Natació aquest dissabte. La Garenca ha guanyat la prova dels 50 metres lliures establint una millor marca personal del campionat i també ha pujat a l'esglaó més alt del podi el 50 i 100 papallona. Per clubs, el triomf ha correspost al Club Natació Mataró, les instal·lacions del Club Natació Terrassa han acollit aquest dissabte el Campionat de Catalunya d'hivern de natació adaptada, amb un alt nivell de participació. Sarai Gascon, del Club Natació Terrassa, i Miguel Luque, del Sant Rafel, han estat els millors nedadors de la competició. La Garenca ha guanyat la prova dels 50 metres lliures, establint una millor marca personal del campionat i també ha pujat a l'esglau més alt del podi als 50 i 100 papallona. Gascon ha acabat sumant 925 punts. De la delegació local també s'ha de destacar la tercera posició de Pau González als 200 lliures masculins. El campionat de Catalunya arriba per primer cop al Club Natació Terrassa en una clara aposta de l'entitat per la natació adaptada. D'aquesta competició estic supercontenta que es faci al meu club i, bueno, i de, que per fi s'hagi creat aquí una secció de natació adaptada, consolidada, i que es pugui celebrar un campionat de Catalunya el meu club doncs, per mi és tot un honor. Sí, jo abans entrenava amb gent sense paràlisi, amb gent normal, i ara que entreno amb gent amb afectacions i coses d'aquestes em sento més còmode entrenant, més acollit pel club. Una jornada rodona, sí, sí, molt contents. Ja et dic que mai s'havia fet, no havíem tingut mai una secció nosaltres com a natació adaptada. Hem aconseguit formar-la, esperem que això creixi, que tot, tot suma i que, bueno, que s'animi la gent que pugui fer-ho que ho faci. Per clubs, la primera posició ha estat pel Mataró, amb 99 punts. Segon i tercer han acabat el Sabadell i el Barcelona. El natació Terrassa, que participava amb quatre nedadors, ha estat cinquè. Tengo. Aquest cap de setmana, els castellers de Terrassa han aprovat per majoria la continuïtat de Xavi Nouviles com a cap de colla i Carles Bistuer com a president. Pel que fa als minyons, revalidant ses com a president a l'espera de triar cap de colla. Com ja és habitual, de principis d'any, els Minyons de Terrassa han celebrat aquest dissabte l'assemblea anual per decidir qui encapçalarà la Junta Directiva i la Junta Tècnica aquesta nova temporada. Cés Poc ha revalidat el seu càrrec i ha tornat a ser escollit president de la Colla Malva. La reelecció no ha tingut complicacions i és que només s'ha presentat la seva candidatura a votació. La línia és continuar doncs, amb el que hem estat treballant ara, doncs, que és obrir-nos molt a la ciutat, que és convidar molt els terrassencs a venir, treballar molt doncs a, a, a als barris de Terrassa, treballar molt gent que encara no ens conegui del del nostre entorn i evidentment doncs intentar fer els castells tant o més o millor que aquest últim any 2015. Pel que fa al cap de colla, a hores d'ara encara és un enigma. Guillem Comas, que va ser escollit fa dues temporades, ha decidit no continuar dirigint els Minyons i de moment ningú més ha postulat pel càrrec. D'aquesta manera s'han donat uns dies de marge per poder tenir una nova candidatura. La nova assemblea per escollir la Junta Tècnica celebrarà el proper divendres 29 de gener. Molt content d'aquests dos anys, però bueno, jo ara no podia seguir per diferents motius personals, tindré una altra criatura, bueno, vàries, coses que sumen i més impossible seguir el capdavant, però res, aquesta colla seguirà, hi ha una gran massa al darrere i, i res, animar a qui arribi a que disfruti. Després d'haver tocat el cel amb castells de Déu, els malves esperen afrontar grans reptes castellers en aquesta nova etapa i revalidar així una temporada que ha fet història al món casteller. Parlem ara de teatre. El monologuista Toni Muc va passar divendres pel Centre Cultural en un espectacle en el qual va recollir els millors gags i les històries més divertides de la seva extensa carrera. Muc agafa la quotidianitat i li aplica un filtre gamberro i descarat i ha trobat la complicitat del públic congregat a la sala. Munch ha recorregut tot Espanya amb els seus monòlegs. Es va donar a conèixer de la mà de Paramount Comedy i participa en freqüència a diversos shows televisius. ...que sea yunqui mientras haga bien su colega, bueno, lo tengo que los viene aquí, sé, I continuem parlant de monòlegs. En aquest cas és un treball d'Òscar Intenté, El Terrassenc ens ha presentat dins la programació del CAET aquest cap de setmana un nou treball. Es tracta d'Aula Brecq. Un muntatge que vol retre homenatge a una de les figures més capdals i importants del teatre del segle XX. Parlem de l'alemany Bertolt Brecht. Aquest cap de setmana l'actor terrasseny Òscar Intenti ha portat a la sala Maria Plans Aula Brecht, un espectacle que Feliu Formosa va representar entre el 1978 i el 1983 intenten ha fet una nova versió amb la qual s'ha acostat a la figura i l'obra de Bertolt Brecht, un dels autors alemanys més influents del segle XX. Els textos de Brecht busquen que l'espectador mantingui una actitud crítica que li permeti comprendre les realitats ocultes i que l'impulsi a prendre decisions per aconseguir un món més just i habitable. L'espectacle de contingut antidogmàtic, de crítica social i moments poètics i d'humor és una mescla de literatura, teatre i didàctica recollint els textos més representatius del dramaturg alemany. En teatre intenta ja duta a escena l'assaig polític sobre la idea d'Europa de Georg Steiner i més recentment l'hem vist a la col·lecció de Harold Pinter a la sala Beckett. I si algú pretén arribar a les causes d'aquestes insuficiències, se'l frena abans no llenci els seus atacs contra el govern. Marxem, però us recordem que aquesta nit, al quarto de Reixa, entrevista David Otero, president de l'Associació Esportiva Mitja Marató, per fer balanç de la Mitja Marató i la Santi Centelles. L'entrevista s'emetrà a les 9 de la nit i també a les 11. Amb imatges precisament d'aquesta 17a mitja marató de Terrassa i 11a cursa Sant i Centelles, ens acomiadem. Recordeu que teniu més notícies al terrassadigital.cat i també a través del Facebook i del Twitter de Canal Terrassa. Moltes gràcies i que acabeu de passar una bona tarda. Que vagi molt bé, fins demà.